Què vol dir municipalitzar? Que els serveis públics privatitzats tornin a estar en mans de l'Ajuntament, és a dir, en mans del poble. Quina és la situació actual? L'Ajuntament té previst tornar a adjudicar el contracte del servei de neteja de la nostra ciutat a una empresa per 80 milions d'euros durant 10 anys. I quina és la proposta de gent de Gramenet? Creiem que ha de ser l'Ajuntament qui es faci càrrec directament del servei. Això faria que els beneficis del contracte reverteixin directament a Santa Coloma. Quins beneficis tindria això per Santa Coloma? La municipalització del servei de neteja suposaria un servei més eficient. Un estalvi del voltant de 2,4 milions d'euros l'any. Generaria nous llocs de treball. Riquesa per la nostra ciutat i seria un exercici d'ètica i transparència. Alguns exemples d'empreses amb serveis privatitzats a Santa Coloma són els següents. Urbacer, implicada en presumptes casos de corrupció, presumptes casos de comissions il·legals i suposats enganys a entitats públiques. Clece, empresa demandada per acomiadaments il·legals i pràctiques abusives amb els treballadors i treballadores. Fomento de Construcciones y Contratas S.A., presumptament implicada en casos de corrupció i de finançament il·legal de partits polítics, implicada en el cas Bárcenas. CESPA, empresa relacionada amb acomiadaments improcedents, incompliment de sentències judicials que l'obligaven a readmetre a treballadors i presumptament implicada en casos de corrupció a Alacant, com el cas Brugal. És per tot això que des de Gent de Gramenet hem iniciat una campanya per exigir al govern municipal, compost per PSC, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Convergència i Unió, que municipalitzi el servei de neteja. Entra a serveinetejamunicipal.wordpress.com per informar-te i signar. Fem possible entre tots i totes aquesta oportunitat única per Santa Coloma. Signa per un servei de neteja municipal.